Aquesta setmana, adolescents.cat, us explicarem la història d'una noia que no va poder entrar a una discoteca perquè era massa grassa. I us ensenyarem la sessió de fotos que ha fet el profe més sexy de mates, despullat. A més, Marcos Franz ens vindrà a presentar el seu nou disc, Start. I sabrem quins dels nostres col·laboradors han fingit un orgasme. Tot això i molt més a adolescents.cat.